Gràcies, Guillermo. Comencem, espero que em sentiu bé. Parlarem de la valoració de l'osteoporosi dins de la nostra eina de feina, que és l'ECAP. I també parlarem del FRAX, que he parlat en algunes sessions. I aquesta eina pensem que pot ser molt útil i la tenim integrada també dins del ECAP. Per tant, passarem la primera diapo. Abans d'entrar directament a l'ECAP, sí que hem volgut explicar en què consisteix el FRAX. El FRAX és, com hem dit, una eina que ens ajuda a calcular el risc de fractures dels pacients. En aquest cas, normalment són dones. És possible que em refereixi més a les pacients que als pacients, i és una eina. És una eina que ens ha d'ajudar i que aquí ens ha agradat posar aquesta diapo amb aquest aspecte que li diem de semàfor, perquè pensem que és molt útil i molt visual, no? L'eina FRAX consisteix en un full de càlcul que després explicarem perquè el podem obrir directament des del nostre ECAP i que en aquest full de càlcul s'introdueixen dades del pacient, factors de risc del pacient i ens calcula el risc que té aquest pacient o aquesta pacient de fractura. Aquest valor o aquest càlcul és un valor numèric i per això l'hem especificat aquí. Si el valor que ens dona aquest full de càlcul és inferior a 5, el risc d'aquesta persona és baix. Si el valor és entre 5 i 7,5, és un risc mig. I si el valor és superior a 7,5, el risc d'aquesta persona de fractura és elevat. Per tant, per què ens serveix aquesta eina? Ens serveix per diferenciar tres categories de riscos. Vindria a ser similar al RegiCor, no? Que tenim el pacient amb dislipèmia i li fem un càlcul de risc cardiovascular. En aquest cas seria similar. El FRAX ens fa un càlcul. Només en cas de que la persona tingui un risc mig entre 5 i 7,5 o un risc elevat, ens caldria demanar la densitometria, que normalment és amb la tècnica de la DEXA, per recalcular una altra vegada el FRAX i saber si aquest valor és indicatiu de risc elevat, per tant, hauríem de fer un tractament farmacològic, o en recalcular el FRAX amb la DEXA o amb la densitometria, el risc s'esdevé risc baix i no ens caldria fer tractament farmacològic. Per tant, és molt important entendre que l'eina FRAX la podem treballar tant amb una densitometria com sense densitometria. És a dir, tant amb els pacients amb diagnòstic d'osteoporosi o diagnòstic d'osteopènia o amb pacients que encara no tenim identificats. M'agradaria que us quedéssiu amb aquesta imatge, la tornarem a posar al final de la videoconferència i amb aquests colors. Per sota de 5 és un risc baix, al mig el semàfor, no? Al mig seria si sí o si no, seria entre 5 i 7,5 i el risc elevat en vermell seria superior a 7,5. Ara ja començarem a treballar la valoració d'osteoporosi dins de l'ECAP. En aquest cas veureu la pantalla habitual de la intel·ligència activa. Tots ja entreu directament a la intel·ligència activa, després del MEAP, i veieu que en aquest cas aquest pacient no té el diagnòstic d'osteoporosi, segurament perquè encara no li hem fet una densitometria. Com podem nosaltres accedir a fer aquesta valoració? Bé, quan estem en aquesta pantalla, doncs ens n'anem a la finestreta superior que diu Més, que la tenim assenyalada aquí amb la fletxa vermella, i fem el desplegable. Quan cliquem a Més, immediatament se'ns desplega. Sabeu que aquesta pestanya serveix per afegir qualsevol activitat. En el nostre cas, ens interessa per al tema de l'osteoporosi, però podem introduir qualsevol activitat que no tenim enregistrada a la intel·ligència activa. Cliquem a afegir activitat i en aquell moment sabeu tots que podem, a la finestra de la dreta,
podem introduir aquella activitat que ens interessa que se'ns volqui a la intel·ligència activa. Simplement posant osteopor i donant-li a l'intro ens sortiran aquestes tres variables: consell o valoració. Per tant, doble clic a valoració d'osteoporosi i immediatament quan cliquem aquella funció, aquella activitat o aquell valor que ens interessa, quan fem el doble clic directament, se'ns afegeix el full d'intel·ligència activa per poder treballar amb aquest full. Per tant, hem arribat, tenim una pacient que volem fer una avaluació del seu risc de fractura i hem anat per afegir activitat, valoració osteoporosi. Un cop estem amb aquesta pantalla, què fem amb aquesta pantalla que ens diu valoració osteoporosi? Li donem el mes. Un cop donem el mes, se'ns desplegarà la valoració d'osteoporosi. Per tant, cliquem sempre al mes i se'ns desplega totes les variables que tenen relació amb l'osteoporosi. Important, si la pacient o el pacient ja té enregistrat el pes, la talla i l'índex de massa corporal, que com tots sabeu és molt important en temes d'osteoporosi, i ens sortirà enregistrada. Si tenim la densitometria, en el cas que tinguéssim un anterior, l'enregistraríem aquí, T-score i columna, T-score i maluc. I si no tenim densitometria, ens anirem directament aquí baix. Aquests dos últims, o aquestes dues últimes variables, índex de risc de fractura frax o frax risc de fractura de maluc, són les que treballarem per saber, per identificar les persones que tenen un risc de fractura. Per tant, tornem, tenim el pacient, no tenim densitometria, volem saber si ens cal o no ens cal per al seu risc de fractura demanar-li una densito. Tenim dues opcions. Amb el botó dret, com veieu aquí, tenim tota la informació de suport, i amb el botó de l'esquerra, on posa la I, aquest botó, un cop el cliquem, tant sigui a índex de risc de fractura o risc de fractura de maluc, qualsevol dels dos, se'ns desplegarà el full de càlcul FRAX, que us ensenyarem ara. El full de càlcul FRAX és aquest. Val? Directament en l'ECAP se'ns obre el full de càlcul d'Espanya, amb la bandera d'Espanya. Això ho expliquem perquè si vosaltres voleu calcular un FRAX des d'internet directament, no necessàriament s'obre amb l'indicatiu d'Espanya, hem d'anar a buscar-la. Però en aquest cas, l'ECAP ja està muntat perquè s'obri dins d'Espanya. Si no, l'hauríem de buscar aquí dalt. Aquest seria el full de càlcul que us hem comentat, no? Herramienta de càlcul, on hi ha tota una sèrie de variables que haureu d'enregistrar. L'edat del pacient, si és el sexe de la pacient, el pes, l'alçada i els factors de risc que pugui tenir aquest pacient. La fractura prèvia, a l'antecedent de fractura de cadera amb els pares, si és fumador actiu, tractament continu amb glucocorticoids, artritis reumatoide, osteoporosi secundària, alcohol, és a dir, un consum excessiu d'alcohol, i si tenim la densitometria l'apuntarem aquí, i si no la tenim, ens ho podem saltar perfectament, ho calcularem igual. Per tant, enregistraríem aquí totes les dades que té aquest pacient. Podem anar baixant la pantalla i aquí a factors de risc, amb aquesta fletxa que diu com utilitzar el FRAX, ens explicarà en cada cas el factor de risc per posar sí o no. Ara us posarem una miqueta d'exemple perquè veieu que si no teniu clar
quan hem de posar un o altre factor de risc en positiu, perquè per definició surt tot negatiu. Només hem de modificar, doncs, si detectem que aquesta persona ha tingut una fractura vertebral, doncs, passarem el no al sí. Si la mare o el pare ha fet una fractura de cadera, passarem el no al sí. Però d'entrada, totes les variables consten com a no. Només modificarem en cas positiu. Si tenim algun dubte d'algun d'aquests factors de risc, podem consultar amb aquesta pàgina. Ens parla de quan és una fractura prèvia, ens parla de què considerem l'alcohol, les 3 UVs al dia, ens parla de què vol dir osteoporosi secundària en aquest cas. Per tant, això ens ho podem revisar per tal de posar sí o no amb aquest factor de risc. Per tant, nosaltres ja tenim el pacient, hem enregistrat l'edat, també ho podem posar per any de naixement, però tranquil·lament posant els anys és suficient. El sexe, el pes i l'alçada és molt important, perquè sabeu que el ser prim o prima és un factor que predisposa a tenir major fragilitat, i després identificarem fractura prèvia del pacient, les fractures de maluc amb la família, tabaquisme, tractament amb glucocorticoid, artritis reumatoide o pes secundàries o alcohol. Fixeu-vos que en aquest cas seria una pacient que no disposem de densitometria prèvia, per tant, el full de càlcul ens permet calcular el risc que té aquesta pacient. El càlcul que ens fa ens dona dos valors numèrics quantitatius. Major osteoporòtic, que es refereix a fractura principal, i fractura principal nosaltres volem dir la fractura proximal d'húmer, la fractura de canell, la fractura vertebral i la fractura de maluc. Aquestes serien les fractures principals, que els anglesos els diuen major osteoporòtic, i per sota tenim identificat el risc de fractura de cadera. Bé, un cop tenim aquests valors, que els hem ressaltat perquè aquesta seria el càlcul del risc, doncs, sortim de la pàgina o del full de càlcul i els haurem d'enregistrar, perquè no el tindrem aquí a pantalla, els haurem d'enregistrar manualment. Encara no disposem de que se'ns volqui directament aquests valors de l'eina Frax al full d'intel·ligència activa, però com és un requeriment que tenim demanat, esperem que més endavant puguem disposar d'aquest recurs. Si no, l'apuntem a mà i un cop hem enregistrat el risc numèric, sabeu que quan guardem, doncs sempre ens donarà aquest concepte que el tenim a totes les valoracions, no? Ens dirà què opinem d'aquesta pacient, quina valoració fem. Valorem osteopènia, osteoporosi, pitjor, millor o sense canvis. D'acord, si no tenim una densitometria i només disposem del càlcul de risc de fractura, teòricament no podem posar ni osteopènia ni osteoporosi, no tampoc sabem si està pitjor o millor que abans. Per tant, mentre el requeriment d'especificar que encara no ens podem definir el tinguem, nosaltres aconsellem identificar sense canvis. Aquesta persona hem dit que tindria un risc de fractura principal de 5, per tant, li faríem una densitometria i mentre no tenim el resultat de la densitometria, posarem sense canvis. Un cop disposem de la densitometria, recalcularíem el Frax, tornaríem a entrar a la mateixa pantalla i sí que podríem tenir una valoració més completa de si aquesta persona té osteoporosi o no té osteoporosi. Però sí que el que ens interessa recalcar molt amb aquesta presentació és que una cosa és l'osteoporosi i una altra cosa és el risc de fractura, i que totes dues coses són molt importants. Aquesta última pàgina que veieu aquí, que intentaríem penjar-la a documentació o en alguna part de l'ICAP perquè la pugueu consultar sempre, vindria a especificar
o a concretar molt més quan nosaltres hem definit un FRAX, també amb el sistema molt visual del semàfor, i després perquè ens pugui definir quines persones cal fer un tractament farmacològic i quines persones no ens caldria fer un tractament farmacològic, que seria simplement insistir en uns estils de vida saludables. Fixeu-vos, jo vull remarcar molt aquest cas, que seria, es tractaria, per exemple, d'una pacient on ens dona el FRAX un risc elevat, superior a 7,5, li demanem una densitometria. La densitometria ens surt pràcticament normal, per tant, el seu FRAX seria inferior a 7,5 i en aquest cas no caldria donar un tractament. Veieu? Ens aniríem simplement a intensificar o a millorar o a incidir en els estils de vida. Això pot passar. Gent que d'entrada tinc un FRAX amb un risc elevat, amb una densitat normal. Igual que també tenim persones amb un risc mig, que quan fem la densitometria ens poden donar uns valors de T-score molt elevats, amb un FRAX superior a 7,5, i fem tractament farmacològic. Per tant, convidem a tots els metges, en principi, a fer o a fer càlcul de FRAX, sobretot amb aquelles persones que no tenen factors de risc, doncs per saber que no el tenen i seguir insistint en estils de vida saludable, i amb aquelles persones que tenen un risc mig, que no tenim molt clar si sí o si no, si li farem tractament o no li farem tractament, perquè ens ajudarà a definir i a identificar si no li cal o si li cal. I sobretot això és molt evolutiu. Pensem que la nostra població és una població que està envellint i que el risc segurament anirà pujant, però clar, la idea és que amb aquelles persones que tinguem identificades com risc alt, si nosaltres ja podem fer un tractament farmacològic, incidirem en abaixar aquest risc de fractura. Bé, segur que hi ha moltes preguntes per fer i ara us deixo a vosaltres perquè pugueu interaccionar amb nosaltres.